120 morts per accidents laborals en el conjunt dels països catalans durant el 2020. Augment de la precarietat laboral. Una crisi econòmica i social galopant degut a la pandèmia i a la mala gestió dels gestors del sistema capitalista. Tot això només es pot evitar si ens organitzem. Tot això només es pot evitar si reforcem les eines que ens hem de dotar com a poble, que és el sindicalisme nacional i de classe. Perquè aquest 1 de maig volem una república per tothom. Perquè aquest 1 de maig volem una república dels drets socials. I perquè aquest 1 de maig, i com a objectiu polític que tenim, volem una república socialista dels Països Catalans.